Finalment, el Departament de Justícia ha optat per la idea inicial i el nou Fòrum Judicial de Tarragona es construirà en aquests terrenys situats al carrer Arquebisbe Pont-i-Gol, just darrere de l'Hospital Joan XXIII. Es tracta d'uns terrenys propietat del Departament on s'instal·larà un nou equipament de 32.000 metres quadrats que ha d'acollir les 8 seus judicials de la ciutat, a més d'altres espais destinats al món judicial. El fet que aquests terrenys ja siguin propietat de la Generalitat ha estat clau per desestimar l'altra opció que hi havia damunt la taula, la de l'edifici de la Tabacalera. En una visita a l'Ajuntament de Tarragona, la consellera Lourdes Ciuró ha explicat els motius per descartar una opció que reconeix agradava al Departament. La realitat és que aquest equipament tenia seriosos, diguéssim, no entrebancs, però sí més dificultats, si el que volíem era donar una resposta, com els he dit al començament, eficaç, eficient, realista, sostenible i immediata, el més immediata possible, en benefici de la ciutat de Tarragona. Això, pel cap baix, ens duia a 3 anys més a partir de que anunciéssim a dia d'avui que volíem fer la ciutat de la justícia i on la volíem fer. No? Per tant, aquesta demora de com a mínim 3 anys ja anava en contra de la voluntat de, que els deia abans, de la immediatesa. Ciuró també ha posat damunt la taula el calendari que preveuen tingui el projecte. D'aquesta manera s'espera poder acabar la seva redacció aquest 2022, licitar obres la primera meitat del 2023 i començar-les a finals de l'any vinent. S'espera que pugui entrar en servei durant l'any 2026. Pel que fa al finançament, que ha xifrat en uns 70 milions d'euros, ha manifestat que es buscaran recursos propis del Departament. Tenim diferents peces, com pot ser la pròpia audiència actual, l'edifici, com pot ser el solar que hi ha just davant de la zona del Francolí. Per tant, tot això ha de formar part de les peces que jugaran a l'hora del finançament i plurianalar, que és el que hem d'invertir cada any. Des de l'Ajuntament de Tarragona han qualificat el dia d'avui com a històric per la ciutat, ja que diuen es desencalla una problemàtica que fa més de 2 dècades que s'arrossega. Pel que fa a l'emplaçament, defensen que s'aposti pel que faci realitat el projecte com abans millor. El de menys és l'on, l'important és el què. Han posat per part nostra, com hem dit moltes vegades, a disposició de la Generalitat, del Departament de Justícia, allò que més li convingués. El Departament de Justícia, amb el seu criteri també de funcionalitat, ha decidit que per possibilitats de creixement i per altres coses, la millor ubicació, i també suposo, i també ho han dit molt clarament, per la facilitat d'una execució realista i possible, han decidit que l'emplaçament del carrer Pont-i-Gol és el més idoni. Una nova ciutat judicial que s'instal·larà ben a prop del nou centre penitenciari obert de la ciutat, que ultima les obres de construcció, tot i que des de Justícia encara no es posa una data per la seva obertura.